Sí. Pere, guapo! Pere, no. Sóc en Joan Bracons. Com, quin Joan Bracons? El que et guanya les cons. Ai, no, que és broma. Sóc jo. Què tal, Laura? Quins resultats més bons, eh? L'independentisme, més del 50% dels vots, eh? Sí, és clar. Això sí que comptes Esquerra. No, que també és broma. Ei, moltes felicitats, eh? Gràcies, gràcies. A tu també, eh? Bé, tot indica que tornarem a governar junts, no? Això sembla. On trobaria jo un soci millor? A la Moncloa? Ai, doncs res, eh? Que sàpigues que em moro de ganes de tornar a treballar amb tu, eh? Junts i Esquerra. I aquest cop ho farem bé, eh? Bueno, i tant, i tant, i tant. Bueno, ja parlarem, eh? Au, vinga. Records de la Sònia Ocaña. Quina Sònia Ocaña? La que em vots també et guanya. Au, adéu, adéu. Imbècil. De nou plegats en el govern i l'últim ja va ser patètic, però fingirem que tot va bé. No deixarem que res ho esguerri, guardem per ara els ganivets. Prou befes i tanquem tots Twitter si veig en Canadell. Dic hola, que tingueu bon dia. A mi em passa amb la Vergés, però no m'importa ara mateix. I sembla tan clar que no ens suportem com que volem seient. I sembla tan clar que ens barallarem com que farem govern. Serem socis més valents i junts farem la independència. A veure, Laura, no correm, que jo ara tinc la presidència. Guardarem com un tresor les vostres neures, els deliris, i seurem il·lusionats a la taula fins que ens diguin. Veig que ets un butifler, i tu la duï com la tens. I sembla tan clar que ens insultarem com que farem govern. I sembla tan clar que això no ho volem com que t'investirem. Però sembla tan clar que ens equivoquem com que ho anem a fer. Però sembla tan clar